La Passió de Lina Valero és un Via Crucis. El Via Crucis és una pràctica de la devoció catòlica que recorda els moments de la vida de Jesús. Està dividit en 14 imatges numerades que es diuen estacions. Les meves obres també estan numerades i els he posat noms propis. Com a anècdota, a més dels números, també porten un punt roig. El punt roig està fet en el dit i és un recordatori per mi a les firmes fetes a les obres japoneses. El fet que estigui fet amb el dit també és com un sello personal, però correspon a una estètica de centrar la imatge compositivament també. Les obres són obres molt petites, de 20 per 20 centímetres, són 14, però són petites, però per mi són pictòricament molt interessants. La primera, relativament a Jesús condemnat a mort, jo li dic la condena, i és una transició entre una època antiga, la vida de Jesús, i una època moderna. Veieu que el personatge que condena està vestit a l'antiga, però el que lliga està vestit a la moderna, amb texans i samarreta vermella. La segona, Jesús carrega amb la creu, per mi és interessant a nivell compositiu. Jo li dic la creu al coll. La número 3, per mi és una de les més maques, pictòricament. Es diu Jesús cau per primera vegada, el meu nom és la primera caiguda, té el terra inspirat amb un parquet, amb un terra de parquet d'espiga, i m'agrada molt la composició i les transparències. La 4 és la que Jesús es troba amb Maria, la seva mare. Jo li dic la mare, i per mi és molt maca la composició i els personatges estan lluny per explicar la tendresa i la soledat d'un moment tan íntim. La 5 és quan Jesús rep ajuda, li dic l'ajuda, i torna a ser per mi molt interessant de composició, és interessant al fons, com la creu fa de creu de centrada al centre de la imatge, el número 5 ho torna a centrar, com està posada, la corona d'espines com està posada. La 6 és la Verònica. La Verònica eixuga la cara de Jesús. Jo li dic l'eixuga i represento aquest drap sagrat amb la cara, amb la suor marcada al drap. Aquest drap que se considera una relíquia a molts llocs diversos del món de la ruta religiosa cristiana. El 7, la segona caiguda. Jesús cau per segona vegada. Aquest també és molt maco compositivament, són molt macos els estampats moderns, tant del terra com de la creu. El 8, Jesús consola les dones de Jerusalem. És quasi bé festiu. Jo li dic les dones. El 9, Jesús cau per tercera vegada a terra. Jo li dic de tercera caiguda. I és interessant el punt de vista des de terra mateix, amb la creu al fons en perspectiva. I també la corona d'espines torna a ser molt maca. 10. Jesús és despullat dels seus vestits. Jo li dic el nu. El veiem nu, fràgil, quasi tambalejant-se en les robes a terra. Explica la fragilitat del que ha sigut despullat com humiliació, encara que està d'esquena i tapant-se les parts. Està explicat amb bellesa i amb tot el respecte. 11. Jesús és clavat a la creu.
Jo li dic la crucifixió. És l'essència del Via Crucis. L'he representat totalment romàntic en un llit de flors. Simbolitza l'amor per nosaltres, no? Que és el que vol representar. 12. Jesús mor a la creu. Jo li he dit la mort. Veiem aquesta composició amb les 3 creus típiques, amb els 2 lladres i ell al mig. Per mi, anecdòticament, sempre he recordat que ell va ser clavat en claus, però que els altres 2 lladres estaven lligats amb cordes. Es nota per la posició dels cossos respecte a les creus. Està inspirat en una joia esmaltada del Museu de Sant Marcos, a Florència. 13. Jesús és baixat de la creu. Jo li dic la baixada. L'he representat recollit per la mare i està clarament inspirat amb l'escultura La Pietà de Miquel Àngel. El cos blanc, caigut, recollit per la mare, centrada, la corona, les escales al fons solament dibuixades per explicar la baixada. 14. Jesús és col·locat en el sepulcre. Jo li dic el sepulcre. És la despedida final de mare-fill. Els 2 caps en diagonal, junts, en paral·lel, la vida i la mort. Ell inerte, caigut. El seu cos també cau en diagonal, relliscant cap al braç que va cap a terra. M'agrada especialment la relació entre les mans de la mare i els cabells del fill. És la carícia de despedida final.